Bones tardes a tots i a totes. Estem aquí per retre homenatge a les dones trencadores de marès de la nostra comarca. Persones per nosaltres molt importants que sempre havien quedat rellegades en segon lloc perquè el protagonisme el tenien els trencadors. Sempre tot el que han fet fins ara era de cara als trencadors. Avui també en els trencadors, en les carreres, és una cosa molt emotiva per nosaltres, també tindran el seu homenatge. Però ara, en aquest moment, és per nosaltres, les dones i les que varen lluitar i varen haver de treure endavant feina, família, anar a les praderes. Bé, ja vos aniran comptant els protagonistes que són els més... Ara vos aniré presentant així els membres de la taula, en Miquel Àngel Contreras, regidor de districte, i volíem que el coneguéssiu perquè està fent molta cosa per nosaltres a dins la barriada i és un poc invisible, doncs avui el tenim aquí en nosaltres donant molt suport. Miquel Àngel. Lucía Segura, que és la directora general d'Igualtat de l'Ajuntament de Palma, que també ha sortit aquesta proposta a través de la seva regidoria. En Didac, que és historiador, està fent una feinada amb aquest tema, no de les cadenes, sinó de tota la comarca i de l'entorn de Son Sunyer. Llavors tenim na Maria, la filla de na Magdalena Enquera, que sa mare també va ser una de les que va anar i va fer feina a les pedreres. Na Miquela, també, sa mare, lo mismo, estava, mos aniran contant anècdotes i coses que estaven fent allà. Na Cati i en Biel, aquests quasi tots els coneixem, són del dia a dia i que també les seves mares varen estar molt implicades i fent feina a dins les pedreres. I ara ja donant pas en Miquel Àngel, que vos anirà contant, i començam. Benvinguts a totes. Sí, molt bé, molt bon vespre i sobretot calorós a tothom. Bé, sobretot moltes gràcies per deixar-me intervenir en un acte tan emotiu com és d'avui, gràcies a l'Associació de Veïnats. I també, una mica el que volia dir és que, com bé s'ha dit i bé sabeu, dins el marc de les festes de les cadenes i d'assetjar ben consolidades i tradicionals corregudes de marès que organitza el poble, avui fem un acte de record en aquelles dones que en un moment determinat de la nostra història varen haver d'agafar aquestes eines davant una situació bastant complicada i difícil, anar a fer feina a les pedreres de marès d'aquesta zona. Jo dic que estic molt content que com a Ajuntament, en especial des de l'àrea d'Igualtat i des del districte, puguem col·laborar amb una activitat d'aquest caire, perquè en el final aquest tipus d'activitats et donen contingut a la nostra societat i la fan molt més rica. Dic que trobo molt important que recuperem la memòria i la història dels nostres barris i dels nostres pobles, ja que en definitiva fan que Palma tingui uns barris i uns pobles molt més arrelats i molt més estimats per tots nosaltres. I sobretot també reconèixer un poc la feina que fa l'Associació de Veïnats en temes de recuperació de la cultura popular i tradicional de les cadenes, perquè fan una feinada molt intensa en aquest aspecte. I bé, en definitiva, jo crec que dins aquest marc també ens trobem una zona que té una història molt viva, una història molt rica i un patrimoni etnològic que entre tots i totes hem de cuidar i hem de preservar. En definitiva, no m'ho vull estendre massa més perquè jo crec que el protagonista avui no he de ser jo. Hem de donar pas a en Didac, que ha fet molta feina també per recuperar la història i la memòria d'aquesta zona, de lo que era l'antic predi de Son Sunyer. Abans parlaran na Lucía.
i sobretot també una altra vegada gràcies a l'Associació de Veïnats perquè sempre està predisposada a col·laborar amb nosaltres de forma molt estreta i a fer les cadenes un lloc millor per viure i molt més habitable. Moltes gràcies. Hola a totes i a tots. Des de la Regidoria d'Igualtat col·laborem en aquest acte i també vos avançam que d'aquí en el setembre o l'octubre posarem una placa on estigui explicada tota aquesta història de les dones trencadores a les que feim homenatge avui, allà on mos digueu, els veïns i les veïnes, per tal que tothom que passi per aquest barri sàpiga de la història d'aquestes dones. I per què feim aquest acte, la placa, etc.? Perquè des de l'Ajuntament de Palma s'ha impulsat un pla d'igualtat, una sèrie de mesures que el que pretén és lluitar contra les desigualtats entre homes i dones. Dues d'aquestes desigualtats influeixen directament en aquesta història de les dones trencadores. La memòria històrica de les dones, la recuperació d'aquesta memòria històrica és un dels nostres objectius. Tradicionalment aquesta memòria històrica és sempre oral i a més se transmeteix d'una manera reduïda i no està estesa en el comú o a la majoria de les persones que viuen a la ciutat de Palma. Llavors, aquest és el nostre objectiu, que aquesta tradició oral sigui coneguda per molta més gent de la que la coneix ara. I també el que volem és que passi no només a ser oral, sinó a ser tangible, que se pugui llegir, que se pugui tocar, que se pugui veure, perquè trobam que així és la manera més adient que aquesta història i aquestes dones tan importants per la nostra comunitat no quedi perduda en l'oblit. El segon objectiu que tenim amb la col·laboració en aquestes activitats és la representació de la dona a l'espai públic. Si vos fixeu, a Palma tenim superpoc carrers que tenen nom de dona, manco d'un 10%. I a més, si vos fixeu, no tenim escultures, no tenim fotos, només apareixem les dones en els anuncis de Calcedonia mostrant biquinis i roba interior. Però nosaltres volem que les dones d'aquesta ciutat, que han construït aquesta ciutat, estiguin també representades a l'espai públic d'aquesta manera que han dit abans, de manera tangible. Per això la placa, i esperem que la futura plaça també de les cadenes que pugui tenir un nom de dona. Vos deia amb en Dídac, que vos explicarà, vos farà una introducció històrica de les dones trencadores i després en les protagonistes de l'acte. Moltes gràcies. Gràcies. En primer lloc, vull agrair a l'Associació de Veïnats dels Trencadors i els festers per haver-me convidat en aquest acte, especialment a Llúcia Monar, per haver-lo fet possible i en general per tota la feinada que fa cada any perquè les cadenes tinguin unes festes tan precioses. També he d'agrair les regidories de districte i igualtat de l'Ajuntament de Palma per haver recollit la inquietud dels cadeners per dignificar la seva història com a poble i especialment com a poble obrer. Una mica d'història. Si bé ja tenim referències de trencadors del segle XIV a la Marina de Llucmajor, els passos previs al boom del Marès començà a final del segle XIX a Coll d'en Rabassa i Serenal, en què s'explotaven pedreres arran de la mà. Els mitjans es carregaven a barques i es duien cap a Palma. Els trencadors dormien en barraques durant tota la setmana i al cap de setmana tornaven al poble. És a dir, escarnatge en Coll d'en Rabasses, on tenien les barraques, i Sant Verí de Baix a Serenal, al voltant d'això. La revolució dels trencadors vengué amb l'explotació de les pedreres d'interior. El 1916 s'estrenà la línia de tren de Palma a Llucmajor, que posteriorment arribava fins a Santanyí. Hi hagué un davallador a Espitlerí i un altre a les cadenes, i això possibilità que els dos nuclis urbans poguessin créixer. Les cadenes, més que un davallador, era tota una casa que encara l'habiten, era la primera casa de tot el poble. De llavors ençà el Marès partí cap a Palma en tren, ja no anava en barca, ja anava dins el tren en vagons. Els anys 20, per tant, és quan es comencen a explotar en massa les pedreres de Son Sunyer, i gent de tot Mallorca vengué a fer-hi feina. Aquesta possessió s'havia començat a establir el 1905 i això permeté que gent molt pobra, com els roters de Llucmajor, poguessin construir el seu hort. Molts d'aquests pagesos foren també trencadors. Aleshores, a mitjans dels 50 les pedreres es transformaren en serradores i els trencadors en marassers. Finalment el boom turístic canvià per sempre el mode de vida de la gent
I el que ens queda ara de tot això són mostres testimonials dels centenars de treballadors que va arribar a tenir la comarca. Aquest acte d'avui s'emmarca a les 29enes corregudes de Marès. Aquesta iniciativa sorgí de l'agrupament escolta Sant Francesc d'Espil·lerí i posteriorment s'integrà a les festes de la patrona de les Cadenes, la Mare de Déu dels Àngels. En foren promotors na Jero Rabassa, na Maria Tur, en Llorenç Sastre, en Pere Duran, na Llúcia Monà, na Catalina Comas, en Miquel i en Joan Salvà, en Jaume Clar i el rector Francesc Engles. Gràcies a aquesta iniciativa festiva s'aconseguiren dues coses. Primera, mantenir el fil conductor de les arrels del poble, és a dir, connectar el passat amb el present i garantir un futur cohesionat. En segon lloc, actualitzar un ofici obsolet i recrear-lo en un àmbit festiu. I dic obsolet perquè a mitjan anys 50 arribaren les màquines i canviaren tota la concepció de les pedreres. Quan em varen convidar a participar al 30è Seminari Blanquerna per parlar de les festes populars de la nostra comarca, vaig desenvolupar una idea que crec bàsica per a l'autoestima col·lectiva. Els símbols locals són símbols nacionals. Vaig explicar la importància dels símbols com a paquets de cultura que garanteixen el manteniment de la vitalitat del nostre poble. Tots els pobles són pobles perquè presenten singularitats davant del món. Els mallorquins ens uneix, per exemple, la nostra llengua, la catalana. I això ens fa únics i singulars. Si la llengua no s'estima, si es deixa de transmetre, si es deixa de parlar, haurem perdut el pilar que aguanta el poble com a poble. De la mateixa manera, Mallorca està constituïda per diverses cultures que completen la mallorquinitat. Per exemple, no es pot concebre Binissalem i Mallorca no es pot concebre sense Binissalem i Binissalem no es pot concebre sense les seves arrels. D'aquesta manera, el vi i la verema són els pilars d'aquest poble, és a dir, constitueixen el símbol local. El Marès és el símbol dels cadeners, però també els pildariners, els serenalers i els collers, la terra del Marès. I m'atreviria a dir que també és encara un dels símbols del Morès. D'aquesta manera, el Marès i la cultura que ens han transmès els trencadors actuen com a pilar de la mallorquinitat a les Cadenes i per extensió a tota la comarca. Per tant, conjuntament amb la resta de símbols locals, el Marès actua de símbol nacional imprescindible per vestir el nostre país. Si duc bé el recompte, aquest és el quart homenatge que mai s'ha fet als trencadors de Marès. I el primer que es fa a les dones, bastant important. El primer de tots l'organitzà el 1991 en Pau de Bonança a Espil·lerí i participà en la Margalida Cabana. El segon es va fer a Serenal el 1997 i va ser idea d'en Sebastià Coller i en Nofre Llinàs. S'instal·là un molí de treure marès permanent al parc de Joan Ferrer, que avui en dia ja no és aquest molí. Posteriorment, en Francisco Vic tingué la idea de fer una orla i amb l'ajuda de Pau de Bonança i més gent aconseguiren més de 200 fotografies de trencadors i trencadores. Magdalena Inquera, Margalida Cabana, Magdalena Antònia Bunyolera, Maria Pérez i Maria Salvana. L'orla es presentà al públic el 2004. Les trencadores de Marès. Si parlàvem amb els vostres familiars, ningú no s'estranyarà de la connexió entre les dones i les pedreres. Molts sentireu comptar que les dones eren imprescindibles i feien principalment dues funcions. Primera, eren les encarregades d'escurar el picadís amb el càdec dins Senaies i segona, pujaven el mitjan de Marès amb el molí i cap a fer carretades. També moltes de vegades feien el capcer, és a dir, una regata curta per començar l'extracció del mitjà de Marès. Les dones també eren vistes per a fer les feines de precisió i feien de talladores, és a dir, adobaven el Marès amb el tallant perquè quedassin peces perfectes. De fet, no tots els homes eren talladors, tenien aquesta capacitat. Els homes, per tant, regataven, sobretot les regates llargues. Picaven, es traien el mitjà i feien ballar el Marès fins al molí. Ballar el Marès és aquesta festa que avui feim. Per altra banda, els infants també omplien les senaies i de vegades començaven amb escodres fetes a mida per a ells. Aquesta divisió de feines era el pa de cada dia a la majoria de pedreres. Però en la casa, efectivament, les dones, a més de fer tot això, s'encarregaven de les feines de la casa i de les cures. Aquesta manera de fer feina només va ser possible quan els trencadors ja no dormien en barraques i passaren a tenir les pedreres prop de casa seva. Fins i tot, moltes de vegades picaven dins el seu hort. Per tant, forma part dels inicis dels nuclis urbans de Son Sunyer. Nuclis urbans, Espil·lerí i Cadenes. A Espil·lerí i Cadenes la consciència de classe hi era ben present i la pràctica totalitat de la gent funcionava en cooperativa i militava o simpatitzava amb el socialisme o el comunisme. Ara ens remuntem a la Segona República. Arribar el 1936 i el cop d'estat feixista fou especialment tràgic per a la comarca. Malgrat això, la dignitat persistí. Per exemple, un informe de la Falange de 1942 advertia del caràcter roig del pildarinès, per la qual cosa els falangistes s'havien de reunir a Sant Jordi perquè no se sentien segurs al poble. Malgrat aquesta dignitat,
Les conseqüències de la Guerra Civil van ser fatídiques per als sectors democràtics. Hi va haver morts i empresonats. Molts hauran sentit parlar d'en Jaumot, trobat mort al Pinar de Cas Frares, o Nateo Martí, que tenia un xalet a Serenal i organitzava les cooperatives i revoltes contra els mercaders, que també va ser assassinat dels primers de la Guerra Civil. Molts altres cadeners i pilariners van ser tancats a Can Mir i posteriorment duits a Formentera, com els Penasso o els Campaners. Famílies senceres, germans i pares. Fruit d'aquesta situació, les dones dels que estaven tancats es van haver de posar a picar les pedreres. Coneixien perfectament les tasques tradicionalment relegades als homes i es posaren a picar. Altres dones, en solidaritat amb elles, s'hi posaren també. Això que el feminisme actual en diu sororitat. D'una manera molt conscient es teixia una xarxa de dones empoderades. Unes dones que arribaren a crear enveja sana als homes. Vegem-ne 3 exemples. La Margalida Cabana era vista a Espilderí com una dona valenta i decidida i va ser molt estimada. Va ser de les que es van solidaritzar les dones dels presos i va picar la pedrera de Cas Porrerenc, l'actual restaurant de Can Torrat. Per la rebel·la de Sant Antoni es vestia l'americana i els calçons del seu home. I cantava i en ximbom i tal. Me va buscar d'Escoll d'en Rabassa, d'origen morè, el seu home feia de picapedrer i ell es posava a picar les pedreres de Sant Mosson. No són els busques d'aquí, són uns busques d'Escoll d'en Rabassa. Tomeu Pedacé va explicar no hi havia cap home que li guanyàs a la pedrera. Amb la Magdalena Serra, Bunyolera, li tancaren l'home, Miquel Cladera Campaner, i es posà a picar la seva germana Antònia. La llista de dones que han picat a les pedreres i que he pogut recopilar és la següent. No és definitiva i tal vegada hi ha qualque raó, per això vull fer una crida a tots aquells que vulguin aportar dades històriques i vivències antigues del poble. I deman que es posin en contacte amb mi perquè les puguem escriure i no s'oblidin, ara encara hi som a temps. Antònia Serra Bunyolera, Bet Garau Bessona, Catalina Mangual Paparrina, Francisca Maonesa, Madó Busca, de l'Escoll d'en Rabassa, Madó Prima, Magdalena Comas Inquera, Magdalena Enfadaque Brava, Magdalena Serra Bunyolera, Margalida Bunyolera, Margalida Martorell Sandritxola, Margalida Tomàs Cabana, Maria Pérez, Maria Vic Salvana, Samariera i Set Xombones. Fins ara comptam 28 actes d'autoestima col·lectiva, 28 corregudes de marès. Enguany la 29a ens servirà per reflexionar-hi. La nostra balanguera sou tots vosaltres, els cadeners. I el fil que tix la senyera del marès i les trencadores té un nom, participació i festa. Escoltem els testimonis dels qui vàreu ser criats per dones plenes de dignitat i fermesa i construïm entre tots el fil feminista de demà. Molt d'any, bones festes, visca el marès i les trencadores de marès. Soc la Maria Monar, filla d'una Magdalena Inquera, que sa mama també va fer de trencadora. Se va casar i en els 8 dies de casar-se ja li va tocar en escena a fer feina a la pradera i jo era petita i el meu germà érem els que traiem, el papà omplia les senanes i nosaltres en som molí el traiem tot cap a de fora. Així és que també hi vam fer feina nosaltres. La mamà hi va picar, sí, bastant d'any, fins que després a Serenal va venir a les escoles, doncs ja va venir feien un albergue de nines que venien de la península i feien un albergue durant 3 mesos i després se va col·locar allà i feia feina allà a la cuina i després ja se va retirar d'anar a la pradera. Llavors ja ho feia només el papà. Jo en record un parell més, però no moltes més. Jo era petita també, jo devia tenir 8 anys. La família, no, però la gent així llogada no tenia ningú, només eren nosaltres. La mamà, el papà, i quan tenien la brutó, nosaltres ajudàvem a treure-ho. Però així gent llogada no tenia ningú. Això era del meu predí, que va quedar d'herència del meu papà. Per què creus que es va posar a picar ella com a dona? Perquè no li va quedar més remei, perquè feia falta per menjar. Hi havia molta magró. I la gent com ho veia, que no dona picar? Doncs en aquell temps s'aferraven a tot. No hi havia altre remei, no s'aferrava. S'havien d'aferrar a la feina. No se sent. Moltes gràcies.
soc la Miquela Sagrera, filla de la Margalida Cabana, que crec que molta gent d'aquí de Serenal i Espilderí la coneixien perquè inclús varen viure aquí un parell d'anys sense predina, perquè no va venir a viure amb nosaltres, i nosaltres vàrem venir a viure amb ella. I jo record que la mamà i el papà sempre varen picar junts, inclús abans de casar-se, la mamà picava amb el seu germà petit, en Julià Alcàcia, que per desgràcia va morir dins un bar d'aquí del poble, i sempre conta que entenguessin tot bé, no podien comprar el que volien. Havien de menjar el que hi havia. I mos contava la mamà que molts dies el seu dinar era un monet o bollit i una taronja. I després al vespre que sé el que podien aplegar. I ben que dir que no segueu paltos tan capritxosos perquè viviu com a reines, mos deia. I res, que també mos contava que quan el meu germà Pep, el Celsià, va néixer, ella va regatar 3 carretades per mi, o 2, perquè jo d'això no me n'entenc molt, de gruix de rei, i diu que la panxa li pegava damunt la pedra. I a les 7 de l'hora baixa va dir el papà Joan, me'n vaig de cap a casa nostra perquè ja no puc més. I a les 9 del vespre el nen ja havia nascut. Així que ve que dir que eren unes dones molt valentes i la mamà principalment era molt avançada a l'època. Jo, no sé, la record com una dona que sempre cantava, sempre per Sant Antoni tocava la ximbomba, el meu tio Bernat, el Celsià també, tenia uns orgues i tenien una petita bodega en Espilderí i per Sant Antoni feien un foguerós i ella ja s'havia posat el traje del papà i a cantar en la ximbomba i els orgues i allà balla que te balla. Ella mos contava totes aquestes coses, però jo era molt petita i no me'n recordo, però ella mos contava moltes anècdotes d'aquell temps. I per això ha estat una mare única en el món per això. Bueno, bones tardes. Jo soc Catalina Enrichola, per tots els que me coneixen, no? I, bueno, jo he viscut a una família de trencadors, mon pare sempre va fer trencadors, els meus tios, tots. I jo, el que me'n record més de sa mamà, inclús que jo he viscut, no com he contat, és que anava a escurar la pradera, d'això sí me'n record moltíssim. Jo no record, o sigui, jo he tret així trossos, com de Anna Maria o tot això, no me'n record d'haver fet això. Sí que me'n record que m'agradava molt anar a la pradera, moltíssim, cosa que no agradava al meu germà, però a mi m'agradava molt, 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 i sa mamà anava a escurar la pradera i jo sempre anava amb ella. I jo l'escurava a la pradera, però jugant, perquè me posava més pols que els trencadors. I, bueno, tot el que ha dit na Maria i na Miquela, tot, considero que aquestes dones eren molt valentes en aquell temps, molt valentes i lluitaven molt, perquè passés el que ha dit en Didac, que a part tenien les feines de les cases, dels al·lots i totes aquestes coses. I després inclús els homes de les praderes que havien d'anar a carregar també a vegades, he de fer dinar, que ara vendré a dinar, i quan el dinar estava bocat llavors venia un a carregar i el dinar quedava a la taula perquè s'havien d'anar a carregar, o sigui, coses d'aquestes. I després com a anècdota un poc bona, que no sigui tot tant de sofriment, té molt de record, molt agradable, que a vegades quan feien matances, la gent així que venia potser a les càmeres o altres trencadors que hi havia, duien sobrassada i feien allà unes berenades de sobrassada amb mel i jo sempre m'hi apuntava perquè m'agradava molt. I bueno, a més tinc que donar les gràcies d'haver pogut aquí representar aquesta gent tan valenta i gràcies a tots vosaltres. Bones tardes, som en Biel, som fill de Catalina Paparrina i en Xec Garbes.
dues famílies d'aquest poble i trencadors, tota la família. I bé, per la meva edat, vivències personals no n'he tingudes, només tenc records de lo que me contaven els meus pares, que precisament ma mare, en el meu predí, el nostre predí Verdera, anava a ajudar-li a escurar la pradera, a retirar peces, a fer el que fes falta. I ja vos dic, com que no tenc vivències personals, l'únic que voldria destacar d'aquestes dones és que, com m'apareix que ja ho han dit també, a part de fer les feines de la pradera, que eren molt dures, se'n cuidaven dels al·lots, se'n cuidaven de la casa, se'n cuidaven de la família i de totes les feines, inclús si tenien un petit hortet, també se'n cuidaven de sort. Vull dir que eren unes dones extraordinàries, que avui en dia no mos cap a dins el cap que hi hagués pogut existir un tipus de persona així. I l'únic que també vull donar gràcies a tothom per haver assistit aquí i rendir-los aquest homenatge que crec que és més que merescut. Moltes gràcies. Ara tenim 15 o 20 minuts per si teniu preguntes per fer-li a na Maria, na Cati i enviar-li a na Miquela, o si també teniu records de la vostra família o de gent que conegueu que vulgueu compartir amb la resta de les vostres veïnes. O sigui que ara la paraula és vostra. Gràcies. Bé, bon dia a tothom. Jo som completament analfabeta amb aquest assumpte, però m'ha fet gràcia el d'escurar les pedreres i m'encantaria que m'explicàssiu exactament què era escurar les pedreres. Escurar les praderes era amb un càbec, estiràvem els picarís, el que feia, escurava i ho posaven dins la nas. Tot això, era fenet els trossets petits. Això era escurar la pradera. I després ho posaven dins la nas i després ho estiràvem per amunt, això. I això ho fèiem jo i el meu germà. Una pregunta, i les senaies després on ho abocàveu? Sí, les muntanyes. Sí, fèiem un caramull. A dalt de la pradera? A damunt de la pradera, sí, a damunt. Qualcú vol demanar res més? Diu que se venia també a Picadís. Sí, venia perquè a Picadís. Qui s'anima? Qui s'anima? Aprofitar l'ocasió per demanar. A tota aquesta gent que teniu, que heu tingut familiars trencadores que han fet feina i voleu donar el vostre testimoni, teniu la paraula i podeu contar tot el que vulgueu, val? Hola, jo som en Llorenç de l'Hospitaleria de Can Xaroi. Mon pare també tenia praderes. Jo me'n record d'ell perquè ja mon pare tenia màquines, no? Tenia màquines, ja no era més màquina que manual. Però així tot la feina era molt feixuga. Jo me'n recordo del que jugava per allà i hi havia una cosa que m'ha cridat molt l'atenció i era que quan traien les peces de marès, quan venien els camions per carregar el camió i tal, que només feien una filada, tot en carretilla, que allò era una feinada, per això, bois de l'O petit, no? Era una feinada, i col·locar totes aquelles peces una va a l'altra, això sí que me'n record. I m'agradava molt jugar en el Picadís, allà és que m'encantava, allà m'encantava. Vale, doncs jo també vull fer una pregunta. Com eren físicament les vostres mares? Eren petites? Com eren? Ma mare era gran i era corpulenta, sí. Ma mare era una bona dona, sí. Molt fanera.
molt fanera. Molt de matinera i molt fanera. No tenia porres, No teníem porres. Aquí hi ha la foto de la meva mama que va fer homenatge a l'Espilderí i tenia uns 80 anys i ja sabeu com era, sabeu que era ja una dona molt corpulenta, inclús diria jo més que el papà. El papà era més reduïda. Sí. Però de tots dos tenc una gran història i gran carinyo i no sé, per molt que volgués dir, seria poc. Bueno, ma mare no era molt gran, però, bueno, ara pobreta, el darrer mos va quedar com un gorrionet, però sí que era una dona forta i valenta, Una dona que tenia força i era molt valenta, no era una dona gran, Una dona d'empenta, sí senyora, era sí. Ma mare era un poquet com sa mare, com la meva tia. No era excessivament gran ni corpulenta, però sí que tenia molta de força i molta voluntat, moltíssima. Em feien molt feixugues, eren molt faneres. Totes les dones o les vostres mares? Jo cal de la meva, jo les altres no... La majoria eren molt faneres. Bueno, perdona, jo crec que la majoria, Sí, jo crec que sí. Coses que jo he conegut aquí, per mare menys, sí. Molt faneres. Bé, diu-vos que anàvem a fer llenya, anàvem a el que fos, a la garriga. I eren elles les que omplien el carro de llenya per arribar a casa seva i poder fer foc. Mentre que els homes feien feina a la pradera, aquí on fos, elles eren les que duien tot el aprovisionament a casa seva. Però eren totes les dones d'aquestes barriades. I supos que dels altres pobles també. Jo he reparat, jo m'he fixat que els homes tenien unes tasques molt concretes, és a dir, si he de fer feina a la padera, som a la padera. En canvi, les dones feien tot l'altre. És a dir, dins la padera, les coses en moviment les feien les dones. Escurar, etc. Pujar les peces. I a part això altre, tot el que fos, tota la resta de moviment, feien les dones. Les dones... Havien de rentar a mà perquè no hi havia... I el foc, havien de fer llenya, tampoc no hi havia butano. Així que, i a molt de puestos tampoc hi havia llum, havien d'estar molt lluny de carburo. Eren coses molt difícils. Ara no té ni punt de comparació a lo que jo he viscut quan era nit. I crec que la mamà encara ho va viure pitjor que jo, diguéssim. Però ella era una dona que quan diguéssim de picar no tenia molta feina, quan no se n'anava a fer feina per els horts, i inclús a segar els faus i se carregava el carro filat fins a damunt i se gincava damunt i de cap a les cases. Això, ara de Can Romaguera, ho va fer molts anys. I bé que dir que sempre va fer feina i que jo quan tenia uns 12 anys se va posar a dir per anar a fer feina a l'hostaleria i se'n va anar a l'hotel Biarritz i hi va estar moltíssims anys. I ja va seguir en l'hostaleria, però bé que dir que els anys de quan jo era nina eren bastant durs dins el que hi havia, perquè en que tinguessis dobbers no podies comprar, no hi havia res quasi. Era una cosa molt... I nosaltres encara mos defensàvem perquè teníem sort, diguéssim, les cases de Casporrer, que era el Can Torrat, que eren els meus abuelos, i allà sembràvem i allà teníem,
feien porcs, i feien gallines, i feien de conies, de tot tenim, que jo crec que jo gana no n'he passat, perquè la veritat que teníem tot, però potser un pa el anaves a comprar i no el podies comprar, perquè no n'hi havia. Eren coses molt... El més necessari, moltes vegades no ho trobaves. Trobo que aquestes dones se mereixen que almenys els retenguem allà on elles siguin un gran respecte. Perquè mos facem una idea, per exemple, a Muro no hi ha documentades dones trencadores. Pintura n'hi ha hagut, però no... Una companya meva de classe que va entrevistar gent li van dir no, les dones mai han fet feina a les pedreres. El pare Ginard, que va escriure una obra inèdita que encara no s'ha editat, que se diu El calendari folclòric, va entrevistar uns trencadors als anys 50 i els va demanar com van ser els inicis de les pedreres. Eren uns trencadors que de joves havien estat a barraques de la Marina de Llumajor i en un moment donat els demana i ets al·lots i les dones i resulta que no, que les dones no hi van fer mai feina dins les barraques. És a dir, hem d'entendre que tot això comença a través a partir de la Guerra Civil. Primer de tot, perquè aquí hi havia molt de socialistes, molt de comunistes i van estar represaliats, la gent en solidaritat i després com a tercer factor la fam que hi va haver o la necessitat de que tothom fes feina. Una pregunta que m'han fet, que vos volia demanar a tots, com anaven vestides les trencadores? Sí, però la mamà solia anar sempre jo la recordo, amb un vestit normal i corrent, però quan se n'anava a la pedradera, ella se posava els calçons del papà. Perquè deia que quan picava, les esquerdes li feien mal a les cames. Inclús qualque vegada agafava un sac i el s'afermava a la cintura perquè quan rebotien aquelles esquerdes de marès no li fessin mal. I se reguardava amb aquest sac i els calçons del papà sempre. Jo li he dit moltes vegades els calçons del papà. Sí. Perquè jo tinc entès que normalment se posaven a les cames un retall de sac, aquí davall. Dic els homes normalment, no dic... Els homes no ho recordo, de la mamà sí, això del sac, però dels homes no ho recordo. Jo el que recordo era això que mos deia el papà, hauríeu de venir perquè m'hauríeu d'ajudar a treure els picadills i això, i nosaltres hi anàvem, la meva germana i jo, que la meva germana pensa que jo li tinc 3 anys i era molt petita, i l'únic que feia era jugar, i li omplien les senades amb un càbec com aquest, perquè jo totes les eines, menys el verdut, i el perpal, i la manuella, això no ho tenc, perquè trobo que és una cosa delicada i per tenir en el pati me fa un pot de por, però tot l'altre, tot ho tenc, els tascons, les llaunes, tots els tallants, tot ho tenc, el càbec, el xada, bueno, se pot dir que tenc totes les eines, menys aquestes 3 que són tan grosses que els considero un poc perilloses que qualque infant o no se fes mal. Jo no sé, jo recordo sa mamà per anar a la pradera amb una bata, o sigui, un babero, és l'únic que recordo. Les bates d'aquelles embottonades a davant, ho recordo així ja. No, de floretes, sí, solien ser d'unes floretes petites, la majoria, sí. Jo ho recordo així, no recordo una altra cosa. I mocador duien pel cap? Capell, mocador. Capell de palma. Sí, capell. Sí. I Julià també, el de sa mare, una bata. Bueno, jo sa mare també, ella és més jove, però sa mare també la recordo amb una bata i... Sí. I el sac, això del sac, vos recordeu? No, jo no me'n recordo. I vos? Jo del sac no me'n recordo. Ara, del capell,
Sí, i els capells sí que els plorava perquè feia molta calor i es plorava el capell. Això sí. I la roba se duia... Una bata, jo crec que era una bata, jo. Sí, una bata. Jo tenc aquesta imatge, no? Sí. No, moltes vegades s'havien de rentar a vespre perquè el fet demà de matí fos eixuta, no hi havia els armaris que tenim ara, que no sabem on hem de posar les coses. No sé, això era... Jo me'n record que la mare al vespre moltes vegades, segons quina roba havien de mestre pel cent de mà, la rentava i aleshores la ximeneia la deixava i el cent de mà era eixuta, jo això ho he viscut. Sí. Jo he pogut rescatar una fotografia que s'ha publicat una portada de l'Unió Serenal, que és l'única fotografia que hi ha una dona fent feina d'èpoques, és a dir, no la vostra de quan era gran, i se veu tota una família, no sé quina família és, i la dona se veu que anava vestida encara a l'antiga, amb un mocador, i no sé si també dus de ventada. Jo no sé vos també he vist una de sa mare, no? Una foto. Una foto de sa mare, també. A Sorla. A Sorla? A Sorla n'hi ha... No, però n'hi ha una que està a un molí. Me recordo la vista... No sé si hi ha algun llibre... Aquí pot ser. Espereu. En el llibre d'en Francisco Vic, que és el pregó de l'any del 2006, de Serenal, sa mare, la Madame Magdalena Inquera, encara estava xalesta i va fer fotos representant com era la feina i va vestida amb un capell i vaja, dur calçons, no? Davall la falda. Però vaja, això és com devia vestir aquest dia i però aquí s'ho pujant el molí i això. Aquest llibre està exhaurit, però vaja, a les biblioteques n'hi ha, si el voleu consultar. I veureu Madame Magdalena Inquera fent feina. Quasi tot anaven vestides pel vestit. Una bata i un davantal posat i el capell. Jo me'n record que la mamà va morir amb 85 anys i el davantal no el se llevava ni per anar a comprar. Jo li deia, mamà, lleva't el davantal. I si el n'he posat net, per què l'he de llevar? Bé, si teniu qualque cosa que afegir o voleu demanar qualque cosa, ara és hora. Si no, tancam aquest acte donant les gràcies a tots els participants. També volem donar les gràcies que ha vengut i no està a la taula en Francisco Vic, que és l'alma mater en quant a feina dels trencadors d'aquesta comarca. Ha fet una gran feinada. Gràcies, Francisco, en nom de tots. No, jo vosaltres ja heu dit tot. Ja heu dit tot perquè jo darrere vosaltres ja no... Hombre, podia pacificar qualque cosa, però està bé. El que han dit que sí, senyora, està bé.